La primera setmana d'entrenament és sense cap mena de dubte un dels moments més durs de la pretemporada. Els jugadors del Freikin Balomano Granollers ho saben bé i ho pateixen a la seva pròpia pell. Antonio Rama i Carlos Vivé han planificat un inici de pretemporada on la càrrega física és important i on els jugadors realitzen un esforç físic notable per tal de començar a agafar la forma. Aquesta pretemporada el que intentem és carregar el màxim de, de volum d'entrenaments, estem entrenant no cada dia, però sí la gran majoria dels dies fem matí i tarda. I hi ha dies al matí que fem cursa i treball de resistència, treball de força, i llavors a la tarda entrenem, entrenem pista. Llavors això gairebé, gairebé sempre sí que entrenem a la tarda a la pista i llavors estem fent entre 3 i 4 sessions de força al matí i dues o tres sessions de resistència. El camp municipal de primer de maig és el primer escenari del dia. Allí els jugadors realitzen una sessió de cursa amb diferents ritmes, augmentant la velocitat progressivament i adaptant-se al moment personal de cada jugador. Una sessió que comença a carregar les cames, tot i que els granollerins no venen de buit. Tots ells han hagut de realitzar un treball previ durant les seves vacances. Ells porten, tenen un, una feina de sis setmanes prèvies Uh, al començar la nostra pretemporada, sí que és molt més suau del que estan fent ara, doncs perquè no estiguin parats en treball de resistència i treball de força, però bueno, ells han vingut amb moltes ganes, uh, alguns han, han estat amb seleccions, altres han estat amb, amb el platja, per exemple, qui més qui menys porta una forma adequada, però sí que és veritat que ara alguns d'ells ho notaran, sobretot els que no coneixen la pretemporada com funciona, doncs comencen a veure que, que és dur, però bueno, la gent ve amb moltes ganes, se'ls veu a la tarda, sobretot quan, quan, toquem, quan toquem boles se'ls veu amb moltíssimes ganes i amb molta intensitat. I del camp de futbol a un altre dels escenaris que des de ja fa molt bon grapat d'anys és clau en la preparació del freaking balomano granollers, l'espai wellness de granollers. El treball físic continua allí. El gimnàs del centre ofereix tots els seus recursos a l'equip de Viver per continuar posant a punt la maquinària. Precisament aquest dimarts, els nous jugadors del Freikin rebien el seu carnet de soci, que els permetrà continuar els seus entrenaments de forma personalitzada durant la temporada. Unes incorporacions que estan deixant bones sensacions en el cos tècnic. No, els nous els veig molt bé, o sigui, tant eh, Bladen és, és un jugador molt jove i ve amb moltes ganes, ve molt fora, ha molt a l'estiu. Eh, Mijal és un jugador enorme, enorme, i per lo gran que és, Déu-n'hi-do com es mou, Uh, Álvaro ha vingut molt fi, molt fi, perquè és un jugador també que es cuida molt, és molt seriós amb el treball. Uh, Jorge ha estat amb la selecció i és un jugador veterà, ja també sap com, com domina el tema. Vull dir, jo penso que tots han vingut, han vingut amb molt bona. Vicente, increïble, per l'edat que té, uh, està igual que qualsevol dels altres, vull dir que en qualsevol cas nosaltres estem, estem molt contents amb tots. La pretemporada del Freikin Balomano Granollers posarà a prova la resistència física dels jugadors, que són conscients que durant la temporada tindran una càrrega de partits més que important. El treball i el sacrifici, però, no treu que aquest sigui també un bon moment per continuar fent equip i coneixent els nous membres de la plantilla.